En aquest llibre hi trobareu 100 elements de la festa tradicional catalana, de la festa popular tradicional catalana, dividits en 11 grans apartats. Aquest llibre, evidentment, està dirigit a aquells que s'interessen per la festa popular, però el llibre té l'autor del llibre, més ben dit, té l'interès de fer-lo conèixer, de fer conèixer aquest univers de la festa popular a tothom que tingui un mínim d'interès per moure's de casa seva i sortir al carrer a saber què és la festa. Tota la població celebra al carrer en èpoques determinades, a l'estiu, a la tardor, a l'hivern